A què em dedico? Doncs intento dedicar-me a les arts. Ho intento amb molt d'esforç. O sigui, el meu objectiu amb la meva pràctica és entendre el món. I per fer això utilitzo l'eina del dibuix, que m'ajuda a pensar. I bàsicament aquest taller, el seu objectiu és parlar de que la merda és inevitable. Jo, per mi, el procés creatiu té molt a veure amb el sistema digestiu. O sigui, perquè algú surti, ha d'entrar. Anem a fer un dibuix, un, ¿vale? Però que sea com l'horror, ¿vale? O sea, l'horror, o sea, però no que de miedo el dibujo. No, no, el dibujo no tiene que dar miedo. Lo que tiene que daros es vergüenza. Això està mal fet, entonces, bien, mal. Yo no tengo poder para decidir lo que está bien y lo que está mal. No ho sé si ho hem aconseguit, si heu sentit vergonya o no. Jo espero que no, jo espero que us ho hagi passat bé. Jo des de luego me l'he passat superbé. El tema és que el dibuixar, el representar, està dins nostre i és una necessitat. És una necessitat vital i és tan gran com beure aigua i com menjar. Jo, de fet, el dibuix el faig servir per pensar. Jo sempre dic que jo penso amb com vol en mano, no? Penso com vol en mano i llavors hi ha una cosa que li dic l'acumulació. Vale. Llavors ara jo el que es proposo és fer dibuixos ràpids, sense jutjar, fer-ne com, jo què sé, fer-ne de, doncs d'un parell de minuts. Sí, hi ha com dues coses, no? Per una banda, a vegades és com que començo sense saber què dibuixar, llavors em poso a fer gargots, i en el fer gargot és el que tu deies, veus les opcions i llavors com que, no? Com que de cop una cosa abstracta es torna en una cosa que no ho és. Però després també hi ha l'altre vessant, que seria començar pensant, no? Hi ha alguna cosa que em preocupa o alguna cosa que vull... que vull investigar. Bueno, per mi és més com investigar, no? Llavors ho investigo i llavors ho dibuixo per investigar-ho, no? Començar amb una abstracció. Faré un dibuix abstracte. Abstracte, què vol dir? Algú és abstracte, vol dir que no representa res. Ah, és veritat! És en els ulls... Bé, he intentat fer un somriure, però el meu dibuix... Bueno, he afegit dues onades, tres onades, uh-huh. i aquesta ola d'aquí, i tancar la figura, però el deves estar fet. Has fet un vaixell i no ho sabies. Home, i si és un núvol que plou, de golpe hi com... No sé, jo veo aquí com... Ambo, mira, jo això no l'havia vist. Aquest taller anava a acabar, que anàvem a escollir lo que no nos gustaba de lo que habíamos dibujado. Y llavors el objetivo era pues como destrozarlo, ¿no? Y coger y decir, bueno, pues este dibujo X pues no, o sea, es como lo parto y lo parto y lo parto y le hago, o sea, y hago como confeti y entonces como que ah, fiesta. O sea, es, ¿no? Llavors era, ¿no? Pues eso, la materia no desapareix, es transforma, o sea, lo que era un error, pues anem a celebrar-ho, ¿no? I llavors, fins i tot d'una merda de dibuix, d'alguna manera, pues em pots fer confeti, no? Que està com molt bé, no? Bueno, creo que ha quedado claro, ¿no? El primer punto, porque me voy por las ramas, de todos sabemos dibujar, bien. I també l'altra cosa d'aquesta idea de l'error, l'error com a oportunitat, l'error com a motor creatiu, el perdre la por, en realitat són coses com molt bàsiques, no? Que tot, o sea, no és que jo m'hagi inventat nada, en realitat tots
No? Tots hem sentit parlar d'això o ens ho diem com a mantra al matí, com de tu puedes, no? No? Però sobretot per mi, o el que és molt important per mi, que sortíssiu d'aquí, amb això que us deia, no? De que és que volem desfensa del que ens ha sortit malament o del que creiem que són errors a la nostra vida, o volem apartar de nosaltres les malalties que hem tingut o que tenim, que estem patint, volem apartar de nosaltres les limitacions que tenim, siguin intel·lectuals, siguin físiques, siguin per la... No, les volem apartar perquè volem ser perfectes, sea lo que sea eso. Volem ser, no? El model, aquest model que ens donen i que és un impossible, volem això. I llavors tot el que ens separi d'això ja és un problema, és una discapacitat, és una malaltia, són moltes coses, no? Però és que sense això no hi ha identitat.